Cooperativa és una empresa que les seves característiques que la fan diferencial de l'empresa capitalista convencional és que és una empresa en primer lloc de propietat col·lectiva, és a dir, que tots els socis participen econòmicament dintre del projecte empresarial, cooperatiu, propietat col·lectiva, per tant, i en segon lloc, que la gestió d'aquesta cooperativa, d'aquesta entitat, d'aquesta empresa, és una gestió democràtica, és a dir, una persona un vot. En una empresa capitalista, la propietat, diguéssim, és del capitalista i la gestió no és democràtica, sinó que obeeix a la proporció en què es detenta el capital. Aleshores, la cooperativa és, de forma inversa, una entitat que el que pretén és resoldre les necessitats humanes a nivell econòmic, productiu, cultural, social, fent un altre tipus d'economia gestionada democràticament i de propietat conjunta dels seus treballadors. El cooperativisme a Catalunya arrela en els barris obrers i populars, sobretot els barris propers a les fàbriques tèxtils, que creixen amb la industrialització, no? En barris concrets de Barcelona, com Sants, Poblenou, Gràcia, però també a altres zones industrials de Catalunya, com a Mataró, no? la primera cooperativa de treball catalana, l'obrera mataronina, no? De la dècada dels 60, la dècada dels 60 del segle XIX, es generen moltes experiències de protocooperativisme, d'ajuda mútua, d'experiències que provenen de les societats de resistència, de la gent que té pensaments vinculats al socialisme, que se li diu utòpic, també una mica, i en definitiva el que es crea en aquells anys són una incipient xarxa de cooperació social, d'ajuda mútua entre obrers i obreres que estan sent explotats de forma intensiva en les fàbriques tèxtils capitalistes, que se'ls ha trencat el seu vincle social comunitari anterior i que, per tant, inventen una forma d'organització social que resol necessitats, sobretot de consum i de treball, i que practica de forma sistemàtica l'ajuda mútua entre els obrers que ho necessiten, no? En un context on no hi ha estat de benestar o no hi ha polítiques socials. Aquesta etapa primerenca del cooperativisme obrer genera unes institucions concretes, com són les cooperatives obreres de consum, que van creixent doncs, a la darrera dècada del segle XIX, que s'intensifiquen a partir també dels conflictes socials que hi ha a Catalunya, les vagues, doncs, el període de vagues de la canadenca, de les primeres dues dècades del segle XX, doncs els obrers també se n'adonen i les obreres que cal una rereguarda econòmica per tal d'afrontar la duresa del conflicte social capital-treball que s'està produint a un nivell intensíssim. No? Aleshores, les cooperatives en aquests contextos socials creixen numèricament, comencen a fer edificis propis, comencen a fer experiències també de segon grau, de cooperativisme de segon grau, és a dir, a produir per les cooperatives de consum. L'objectiu de les cooperatives de consum és suprimir l'intermediari comercial, no? Suprimir el comerciant burgès que s'apropia de la plusvàlua en el consum, igual que el patró s'apropia de la plusvàlua en el treball, i van desenvolupant un moviment social més complex que també doncs, fa polítiques a nivell educatives, sobre en escoles, a nivell de mutualitats, pel que fa sobretot a la qüestió de la salut. I des del cooperativisme de consum, amb els capitals col·lectius que es creen des del cooperativisme de consum, es garanteixen aspectes de la vida com les viduetats, les orfandats, les baixes per malaltia, les caixes de resistència per vagues, per atur forçós, etc. És a dir, que el cooperativisme obrer Catalunya és el primer, abans que ho fes l'Estat, que fa unes polítiques socials autogestionades pels seus propis protagonistes, que són els treballadors i les treballadores. Tot aquest moviment explica que durant la República també hi hagi un creixement exponencial del cooperativisme, és quan es fan les primeres lleis de les cooperatives, el 31 l'espanyola, el 34 la catalana, i que en el context de la Guerra Civil i la Revolució doncs, hi hagi un important contingent de treballadors que ha pres el que és l'autogestió obrera i popular durant 50 anys i es practiquin doncs, les col·lectivitzacions industrials o que es produeixen durant la Guerra Civil i la Revolució, tenint en compte que en aquella època també van haver diguéssim, conflictes entre les cooperatives i les col·lectivitzacions. En definitiva, el cooperativisme obrer, abans de la victòria feixista, va articular doncs, centenars de milers de persones a Catalunya, on a través del consum també es garantien les polítiques socials de forma autònoma, i en aquest sentit doncs, és una experiència que
malgrat que 40 anys de franquisme hagi intentat soterrar, no? L'amnèsia democràtica també, doncs crec que l'hem de recuperar per tal d'aprendre moltes qüestions que per avui també són útils de cara a plantejar alternatives econòmiques al model en crisi del capitalisme actual. Les cooperatives obreres en aquella època són institucions de proximitat. Bàsicament, analitzant la composició dels treballadors que les formen, no? Són veïns del barri, per tant fan una economia local de proximitat que resolen les necessitats econòmiques de l'entorn més immediat. I tenen molt de pes com a entitat de proximitat. No? És cert que amb el temps doncs, es van donant exemples de coordinació, no? La primera cambra regional de cooperatives que es crea a Catalano-Balear, o les primeres publicacions compartides, la revista Catalana Cooperativa de 1898, les federacions de cooperatives, és a dir, es van creant al llarg de 10, 20, 30 anys doncs, una sèrie de mecanismes d'intercooperació, no? que garanteixen doncs, l'eficàcia del moviment, d'alguna forma, o intenten promoure l'eficàcia del moviment. Durant aquella època també es van crear centrals de compres, es van crear vincles posteriorment amb els sindicats agrícoles, també, no? Ja durant la Guerra Civil, i amb les cooperatives naixents de producció, no? que són, algunes neixen a finals del segle XIX, però sobretot l'auge de les cooperatives de treball, de producció i treball, es dona durant la República. No? Aleshores, hi ha diferents mecanismes de coordinació entre les cooperatives. La moneda social que s'acunya, no? des de les cooperatives. Vull dir, hi ha tota una mena de xarxes d'intercooperació que garanteixen doncs, poder portar a pràctica l'economia social de forma alternativa. Per exemple, un exemple concret és la Unió de Fabricació de Pastes per Sopa, que es fa als anys 20, no? L'any 20 al Raval. Aquella fàbrica de sopa és propietat de 40 cooperatives catalanes, per exemple. Les 40 cooperatives catalanes tenen en propietat una empresa que les autoabasteix. Amb això el que fan les cooperatives obreres ja és suprimir, no només suprimir l'intermediari comercial primer, sinó que suprimir el segon intermediari productiu, no? Que seria el magatzemista o el capitalista. No? D'aquest tipus van haver moltes, van haver iniciatives de carbó, van haver de fàbriques de xocolata, d'aigües de gasoses, etc. Cooperativisme de segon grau, era una fórmula d'intercooperació bastant, que ho van intentar d'una forma bastant potent. Si una cooperativa de consum, perquè ens fem una idea, era un edifici en els seus primers orígens de lloguer, molt elemental, eren proletaris amb molts pocs recursos i per tant amb una precarietat bastant potent, que al cap de 20 anys o 10, 15 de posar cada setmana un capital col·lectiu, de crear un capital col·lectiu a través de les compres, doncs van poder anar creant infraestructures més complexes. No? I doncs als anys 20, la dècada dels 20 és quan aixequen edificis propis, no? Que normalment són edificis on la part de baix és la botiga de queviures, no? Cooperativa, pot haver també un forn de pa cooperatiu a la planta baixa, pot haver un obrador de matança de tocino, pot haver diferents emprendiments productius a la planta baixa. A la part de dalt normalment hi ha, diguéssim, el cafè, no? On van a fer les tertúlies, on fan els actes, en alguns casos també on hi ha l'escola, i després on hi ha les diferents seccions de la cooperativa. Pot haver la secció cultural amb la biblioteca, pot haver la secció de dones, no? Que també va haver durant els anys 30 doncs, les agrupacions femenines, o pot haver la secció excursionista, la coral, etc. És a dir, que té un funcionament molt polièdric, la cooperativa de consum. No? És una institució no només econòmica, sinó social i cultural. Això té un funcionament democràtic, però amb un funcionament democràtic clàssic de l'època, que és una assemblea de socis que escolleixen una junta durant un període X de temps, amb un president, un vicepresident, un tresorer, un que li diuen comptador, un bibliotecari, uns vocals, que articulen doncs, el funcionament ordinari de la cooperativa. No? Aquest és el funcionament, era aquesta, la democràcia clàssica de l'entitat. Mira, el cooperativisme a nivell català va patir un sotrac molt important amb la victòria feixista, evidentment. A molts pobles van ser incautades les cooperatives, en altres van ser expurgades políticament les seves juntes. Molts cooperadors més compromesos en la política o en el sindicalisme doncs, també estaven exiliats o estaven morts o estaven empresonats durant molts anys. I el cooperativisme obrer va quedar molt afeblit. No? I als anys 40, de fet, gairebé la frase del responsable franquista de l'època era no mataremos les cooperatives, però les dejaremos morir. Una mica l'objectiu del franquisme era anul·lar
sobretot la dimensió més política i social de les cooperatives. Aleshores, el cooperativisme de consum va patir una estocada, jo crec que definitiva, que la va acabar de rematar els canvis econòmics i socials dels anys 60, també, no? De les noves pautes de consum, la nova composició de classes, també, social, els nous hàbits d'oci, la gent anava el cap de setmana fora, potser, o ja no volia anar a la cooperativa, per entendre'ns. Hi ha molts canvis socials que es rematen les cooperatives de consum. Aquest model, per tant, és un model que es finiquita. Sí que és cert que a partir dels anys 50, per exemple, comencen a sortir altres tipus de cooperativisme. Hi ha cooperativisme de producció que ha continuat durant tot aquest període, no? El cooperativisme de les vidrieres, per exemple, de Mataró, de Sants. Hi ha cooperatives vidrieres que aguanten fins als anys 90, però el que van sortint són noves formes de cooperativisme. L'habitatge, per exemple, als anys 50, unes cooperatives d'habitatge, als anys 60 surten noves cooperatives, com la cooperativa obrera Vivendes del Prat. Després, als anys 60, surten les cooperatives d'ensenyament. No? Tot el cooperativisme el que fa sempre és resoldre necessitats des de l'autoorganització que no són resoltes per part de l'Estat o per part del mercat capitalista. Per tant, durant el tardofranquisme, doncs, l'educació laica, popular, catalana, etc., no estava resolta. I, per tant, doncs, van sortir cooperatives d'ensenyament. Als anys 80, també, amb la crisi industrial, la reestructuració capitalista que va haver, no?, de la crisi industrial dels 80, també va fer que algunes empreses industrials fossin reapropiades pels seus treballadors, i en la indústria, doncs, molt Matric, per exemple, unes empreses que és l'època del cooperativisme industrial, no? Es feien moltes cooperatives al principi dels 80 per la crisi. I bé, durant els anys 80-90 també es crea cooperativisme en sectors, doncs, que l'estat del benestar d'alguna forma ha abandonat o vol d'alguna forma ambiguament, doncs, privatitzar o no responsabilitzar-se. Neixen moltes cooperatives de serveis socials, no? Del tercer sector, de la cura dels altres, etc. Amb el pas del temps, doncs, el cooperativisme, també fruit de la ideologia capitalista de tota aquesta etapa, veu com se li qüestiona molt, no?, la seva pròpia naturalesa, però d'alguna forma amb la crisi capitalista del 2008, 2009, 2010, no?, aquesta crisi que estem vivint encara, la reestructuració del capitalisme actual fa que hi hagi un cert repunt del cooperativisme i que hi hagi una intensitat renovada en els intents de crear, doncs, una nova onada de cooperativisme o de visualització de les cooperatives existents o de donar un valor més d'una centralitat més social al cooperativisme que existeix i de promoció del nou cooperativisme. I aleshores jo crec que en aquests anys, el 2009, 2010, 2011, sí que hi ha una certa embranzida per la crisi capitalista que fa molta gent que es qüestioni les formes de treballar, la seva relació amb l'economia, depredadora del capitalisme, doncs fa que la gent torni a posar en valor les formes de la cooperació social en l'economia. I ara, en aquest sentit, doncs, en aquest moment a Catalunya, doncs hi ha uns quants milers d'empreses cooperatives que generen uns llocs de treball molt més estables que l'empresa capitalista i que d'alguna forma estan replantejant el debat a nivell social sobre les formes d'organitzar l'economia. No? I en aquest sentit sí que té un impacte social més elevat que fa 10 anys, per exemple. I estem en aquest punt, una mica de veure cap a on portarà la crisi, on si es podran crear noves cooperatives, si es podran mantenir les cooperatives habituals, que també viuen un moment difícil, i s'estan experimentant noves formes de cooperació social en altres àmbits, com el cooperativisme de consum energètic, com Sumenergia, no? Cooperativa de consum energètic ecològic, o el cooperativisme de finances ètiques o altres formes de cooperativisme constituent, que diuen alguns companys, no? Hi ha el cooperativisme que ja està constituït, hi ha noves formes que estan practicant la cooperació social i que poden prefigurar que sorgeixi un nou cooperativisme, una nova onada de cooperació. Mira, el primer aprenentatge que jo crec que podem extreure de la història del cooperativisme obrer a Catalunya és que, en primer lloc, entenien la cooperativa com un mitjà de transformació social global, el conjunt del moviment, no? El que eren les federacions de cooperatives, etc. Després hi hauria cooperativistes que ho farien des d'un altre punt de vista més instrumental, però el moviment organitzat cooperatiu a Catalunya pretenia substituir les relacions socials capitalistes per unes noves relacions socials de cooperació social, on el capital, diguéssim, no estigués, no supedités a les persones, sinó que fossin les persones el que estiguessin en el centre de l'economia, no? I per tant,
plantejant una transformació global de les relacions socials. Aquest és el primer aprenentatge que jo crec que el cooperativisme avui no ha d'oblidar, que la cooperativa serveix per donar-nos feina, per donar produir béns i serveis de forma social, però també és un laboratori per aprendre a transformar, a tenir una visió global de la transformació social a partir de la reapropiació de l'economia. Aquest és el primer aprenentatge. El segon que jo crec que podem extreure del cooperativisme obrer històric és que no entenien la cooperativa, l'economia cooperativa, com una cosa separada de la vida, sinó que ho integraven dintre d'un conjunt de pràctiques socials emancipatòries a molts nivells, cultural, educatiu, d'empoderament personal, de reproducció social, no només de producció, de consum, sinó la cooperativa tenia l'escola, la cooperativa tenia la secció excursionista, la cooperativa tenia la biblioteca, és a dir, plantejaven que l'economia formava part de la vida quotidiana de les persones, no? I en aquest sentit jo crec que és interessant que també aquesta dimensió més polièdrica d'alguna forma es treballi en el cooperativisme, no només estem fent economia, fem economia, però sobretot doncs, entenem que l'economia forma part de la vida quotidiana de la gent. Un altre factor important jo crec que era la qüestió de l'arrelament territorial del cooperativisme. Totes les cooperatives estaven vinculades al seu veïnat i d'alguna forma comprenien que l'arrelament territorial era el que donava sentit a l'economia, no? No era la visió de l'economia d'una multinacional que aterrissa, explota, acumula per despossessió i marxa, sinó que era la pròpia gent que creava les institucions econòmiques en els entorns de vida quotidiana, en els seus barris, etc. Per tant, la dimensió local també era molt important. I després l'altre element que jo crec que podem rescatar era la consciència de sector que tenien, no només amb la pràctica de les cooperatives, sinó, per exemple, doncs, tenim premsa pròpia, una premsa que intentava arribar a la classe treballadora, tota la qüestió de celebrar el Dia de la Cooperació, de fer les trobades massives que feien a Montjuïc, doncs també entendre que el cooperativisme com un sector social, no només una empresa, no només una pràctica econòmica, sinó doncs, un moviment, no? Tenir una visió de moviment amb una cosmovisió associada, no? De transformació social, etc. Jo crec que això del cooperativisme també ho ha de recuperar d'alguna forma i intentar, igual que l'empresa capitalista genera valors, genera ideologia i la socialitza a través de la publicitat, a través dels seus propis mecanismes, doncs el cooperativisme també ha d'extendre la seva alternativa econòmica a nivell de constituir esveniments importants del moviment, de generar doncs això, espais de trobada amb la gent que no està a les cooperatives i tenir una incidència social com a moviment perquè també l'alternativa econòmica cooperativista arribi a la gent que no la coneix. No? A veure, històricament el nostre país, també pels fets extraordinaris de la Guerra Civil i la Revolució Social que es van associar, l'any 38 hi havia unes 350.000 famílies organitzades en cooperatives. Això és un volum bastant important. Evidentment la societat ha canviat, el cooperativisme també ha canviat i haurà de canviar més i adaptar-se a les noves formes de fer. La cooperació social existeix, es dona en molts àmbits de la vida de les persones, es dona no només en l'economia cooperativa, sinó es dona en la creació cultural, la gent coopera per produir documentals, per produir cultura lliure, per crear noves tecnologies, etc. Vull dir que la cooperació existeix als barris, amb ajuda mútua, la gent s'ajuda, no són màquines instrumentals fredes que només pensem en els diners, malgrat ens vulguin fer imposar aquesta visió ontològica de l'ésser, doncs hi ha una dimensió de la cooperació social que existeix i el que fa falta és articular-la econòmicament, doncs totes aquestes xarxes socials, barrials, virtuals, existencials, doncs que també es constitueixen en una economia alternativa. Hi ha països en què el cooperativisme està molt avançat, pensem en el Quebec, on el 70% dels seus habitants formen part de les banques cooperatives, pensem en Amèrica Llatina, on hi ha un cooperativisme importantíssim, al Japó, hi ha països que el seu desenvolupament i el seu benestar obeeixen a que han tingut una tradició cooperativa molt important, com són els països nòrdics, per exemple, que això es desconeix, i hi ha hagut un cooperativisme molt rellevant que ha fet que hi hagués un estat del benestar posteriorment, també les coses no surten del no-res. Jo crec que no sé si és possible crear un món cooperatiu, però el que és impossible seguir com ara, no?
amb desenes de milers de persones morint-se de fam al món, amb un milió de pobres al nostre país, amb desnonaments constants. Vull dir, el model capitalista és un model que li va bé a un 1%, que se'n beneficien uns quants més, però que en general produeix doncs, patiment, produeix dolor i produeix una insatisfacció vital i un dolor que des del meu punt de vista no és tolerable. Per tant, l'alternativa cooperativista l'hem d'extendre, l'hem de crear, l'hem d'extendre i hem d'aconseguir que efectivament una part important de les relacions socials i econòmiques del planeta es pugui produir de forma harmoniosa amb la vida de les persones, i la forma harmoniosa és la cooperació, no és el conflicte ni la competitivitat destructiva del capitalisme. A Catalunya hi ha molts, tants cooperativismes com cooperatives, podríem dir, no? Hi ha unes 3.500 cooperatives de treball associat, que cada una té el seu propi model organitzatiu, perquè la cooperativa que dota precisament és d'autonomia interna per poder plantejar les relacions laborals i organitzatives com més els socis de l'empresa considerin. Per tant, hi haurà cooperatives amb més democràcia interna, amb menys democràcia interna, cooperatives on es col·lectivitzin més totes les qüestions o menys. Vull dir, hi ha molts models diferents de cooperativisme de treball. Hi ha altres models de cooperativisme, que alguns són cooperatives, altres no, com poden ser els grups de consum agroecològic, o totes les iniciatives estan vinculades més als canvis de model alimentaris, no? de connectar la pagesia ecològica amb els grups de consumidors ètics a les ciutats o als pobles. Estan sortint models de cooperativisme energètic, d'energies renovables, com Som Energia, que jo crec que em sembla que amb els milers de socis que està creixent i serà una experiència de les més importants a Catalunya des de poc temps, ja ho és, jo crec. Hi ha cooperativisme de finances, hi ha cooperativisme d'ensenyament, diguéssim que hi ha totes les branques del cooperativisme estan buscant doncs, la forma de créixer i expandir-se. I també hi ha doncs, experiències que estan apuntant per fer nous tipus de cooperativisme en el camp de l'habitatge, no? Per exemple, hem sigut un camp on el cooperativisme era de més de propietat, no? La cooperativa construeix i els socis es queden les vivendes de forma propietat, doncs estan produint-se experiències i es produiran de cooperatives de cessió d'ús en el camp de l'habitatge. No? Jo crec que això també, malgrat les dificultats del sòl i dels recursos, doncs també està creixent. Estan sorgint noves cooperatives de periodistes, estan sorgint cooperatives en sectors de l'audiovisual, dels programes informàtics, estan sorgint cooperatives en sectors de l'economia doncs, que actualment són els centrals del model productiu, no? Dels serveis, del món dels serveis, de la societat de la informació, del capitalisme del coneixement, de la cura, no? També doncs, en aquest camp s'estan plantejant incipients alternatives de cooperativisme. Per tant, jo crec que és un sector que, malgrat les dificultats de la crisi, com totes les empreses, doncs, està patint unes dificultats importants, no està destruint tanta ocupació com l'empresa capitalista, òbviament, i malgrat aquestes dificultats i dificultats financeres afegides, que també estan d'alguna forma intentant resoldre a través de la creació d'un sistema de finances cooperatives en diferents actors, des de COP57, passant per FIARE, aviat, passant per altres instruments financers que poden ser salut en el cooperativisme, i juntament amb diferents plataformes, com poden ser les tradicionals, com les federacions de cooperatives, però també les xarxes de barris cooperatius o experiències més informals, doncs jo crec que configuren un sector que, com si més no, és un sector que té un dinamisme important i una capacitat d'innovació social important vinculada sempre a la creació d'una economia social i solidària. En aquest sentit, doncs, la xarxa d'economia social a Catalunya, amb la Fira de l'Economia Social i Solidària que es va realitzar a la Fabra i Coats, doncs jo crec que és un camí també a pensar com es crea un mercat social que articuli la producció cooperativa, el consum conscient i l'estalvi ètic. Crear una mica el mercat social ha de ser una mica l'aposta estratègica perquè aquest sector no, acabi amb l'atomització i realment constitueixi una alternativa econòmica rellevant per un conjunt important de la població. Com sabem, el juliol del 36 es va donar un cop d'estat militar feixista contra la República i contra el moviment obrer i contra l'autonomia catalana i basca, sobretot, un moviment feixista que el que volia era erradicar les petites conquestes socials que s'havien produït en la Segona República, des del 31. Aquest cop d'estat va triomfar en molts llocs de l'estat espanyol,
però molts altres el poble organitzat va resistir i va derrotar per la força de les armes el que ja havia guanyat per la força de les urnes, per entendre'ns, no? I en el cas concret de Barcelona, doncs, les milícies obreres, anarcosindicalistes, bàsicament, però també doncs, el PUM i també amb la participació de sectors lleials a la República, de les forces de l'ordre públic de la Generalitat, van derrotar el cop d'estat feixista a Barcelona. Aquest poder obrer al carrer, que es va consolidar amb la victòria popular, d'alguna forma es va traduir amb un poder obrer també en l'economia. És a dir, quan els obrers i les obreres guanyen el cop d'estat militar i se n'adonen que gràcies a la lluita revolucionària obrera doncs, es derrota el cop militar, doncs aquests grups també emprenen, tots els treballadors de forma espontània catalans emprenen un procés de col·lectivitzacions de les indústries i del comerç fins al punt en què doncs, el 90% de les indústries catalanes són incautades primer, són socialitzades, i després amb el decret de col·lectivitzacions del 36 la Generalitat legalitza les col·lectivitzacions obreres i es crea la nova economia revolucionària, no?, del període, amb totes les dificultats que van suposar. Les col·lectivitzacions van ser un dels experiments socials, jo crec, amb més rellevància europeus, del sud d'Europa, segurament a nivell europeu també, i possiblement en l'època a nivell mundial va tenir una importància fonamental, perquè és el primer cop que les masses obreres, les multituds proletàries d'un país s'apropien doncs, de tota l'economia, sense, en un primer moment, sense instruments estatals. No? Vull dir, ho fan a partir de l'autogestió, a partir de la col·lectivització directa dels propis protagonistes de les indústries. Quan ara ens diuen que no hi ha un model possible de gestió col·lectiva de la riquesa nacional, social, doncs durant aquells mesos, o durant aquell any en què van funcionar les col·lectivitzacions, doncs sí que jo crec que hi ha un precedent important que la història del nostre país no ha d'oblidar, i a més per qui vulgui antecedents institucionals legals, precedents legals, sobre com una administració de l'Estat pot recolzar, transformant una mica, però recolzar el procés de col·lectivitzacions, hi ha el decret de col·lectivitzacions de la Generalitat que va sancionar doncs, positivament aquestes col·lectivitzacions obreres. Per tant, jo crec que és una experiència que ha de ser apresa, que ha de ser difosa, que ha de ser també qüestionada, perquè hi hauria coses que no es farien bé segurament, però que li ha donat un valor extraordinari perquè va ser la gent senzilla d'un país que va a un context de guerra, va generar doncs, una capacitat col·lectiva productiva i també distributiva a partir de les cooperatives de consum, que van ser les que van distribuir l'alimentació de catalana, no? En primer moment, doncs, ciutats com Terrassa, Granollers, Barcelona, doncs, la distribució de l'alimentació doncs, també es va fer de forma cooperativa, no? En aquest cas no col·lectivitzada, sinó a través de les cooperatives de consum. Clar, aquesta nova economia revolucionària doncs, és un precedent valuosíssim per la gent que entenem que l'economia ha de ser protagonitzada per aquells que la necessiten.